de cants i danses, volem reafirmar els quatre vents que som una nació. El 24 de juny de 1981, 100.000 persones omplen el Camp Nou per dir Som una nació. I són presents entitats, associacions i la majoria de partits polítics catalans que han estat convocats per la Crida a la Solidaritat, un moviment que havia nascut només 3 mesos abans. El dijous 12 de març de 1981, 17 dies després de l'intent de cop d'estat del 23F, el diari 16 publica un manifest polèmic. El text denuncia una suposada exclusió de la llengua castellana a Catalunya. És el conegut com a Manifiesto dels 2300, on al capdavant hi apareixen les firmes de Federico Jiménez Los Santos o Amando de Miguel. Catalunya és grande perquè, entre altres coses, té un idioma de comunicació que es el castellano, igual que Irlanda. Irlanda tiene el gálico y el inglés, pero no se le ocurrió a los irlandeses, después de la independencia, quedarse con el gálico. Los irlandeses se quedaron con el inglés y el gálico. Y el inglés precisamente para la parte pública. Y en Cataluña se adoptó otra política que nos parecía, digamos, pues nefasta, mala para Cataluña. Els dies següents, els diaris del país recullen les reaccions al manifiesto. El 17 de març apareix al diari Avui un contramanifest redactat pel Ciemen, una entitat que des de finals del franquisme treballa en defensa de les minories nacionals. El document es titula Crida a la solidaritat per la defensa de la llengua, la cultura i la nació catalana. Té el suport de 130 personalitats i, a més de criticar el que consideren una agressió a la identitat i la cultura de Catalunya, convoca una reunió l'endemà al Paranif de la Universitat de Barcelona. La cosa que impressionava era la multitud. La multitud i aquests nois joves que portaven el que volien fer, ni jo, que els donava el permís, tampoc no havíem pensat mai que s'omplís tant el Paranif de la Universitat de Barcelona. Ens vam adonar de seguida que l'allau de gent que treballava dintre, perquè volia no solament saber una resposta per part dels intel·lectuals, sinó quines propostes podien fer per crear un moviment, allò que després s'ha dit un moviment de base social, cívica. I aquí va néixer la Crida. De la trobada al Paranimf en surt una declaració de 8 punts en defensa de les institucions, llengua i cultura de Catalunya. En només una setmana rep més de 10.000 signatures de suport i es converteix en la llavor d'un nou moviment, impulsat per antics membres de l'Assemblea de Catalunya, de moviments pacifistes i del Ciemen. Un moviment que inicialment preteníem que el dirigissin a les formacions polítiques i finalment varen dirigir-ho a les entitats, les associacions. Per què? Perquè com vam convocar dues reunions després de l'acte del Paranimf, una de partits i l'altra d'entitats. La dels partits pràcticament hi va haver ningú, formacions no parlamentàries i prou, i en canvi la reunió de les associacions doncs van ser més de 100 i escaig associacions, entitats de tot tipus, federacions, entitats potents, S'assembla una mica a lo d'ara, és a dir, la gent venia el de 106, després de l'Estatut i després de l'autonomia, després del 23F, això alimenta un cert, unes certes ganes de dir, escolta, hem d'anar més enllà, hem d'anar més enllà, som una nació i omplen el Camp Nou, una cosa que era molt imprevisible, que poguessin omplir el Camp Nou. L'acte del Camp Nou és la primera gran demostració de força del moviment, que adopta el nom del manifest del Paranimf, Crida a la solidaritat en defensa de la llengua, la cultura i la nació catalanes. La Crida naixia amb força i amb potència com per començar a transformar una mica el que cadascun és per separat, a anar tots junts per empènyer el país. La Crida a la Solidaritat ha nascut amb el suport de més de 260 entitats d'arreu dels països catalans i dels principals partits polítics, una unitat que aviat es trencarà. Aquest projecte de llei atempta realment contra les competències autonòmiques. La LOAP per Catalunya era un desastre, significava la poca autonomia que l'Estatut ens donava, reduir-la a una descentralització administrativa sense cap significació política.
Unes 300.000 persones es manifesten al centre de Barcelona en contra de la Ley Orgànica d'Harmonització del Procés Autonòmic, la LOAPA, una llei que limita les competències de l'Estatut de Catalunya. A la manifestació, convocada per la Crida, s'hi sumen partits i sindicats. La Crida torna a demostrar la seva capacitat de mobilització, però també li passa factura. El Partit Socialista de Catalunya, que havia col·laborat en l'acte del Camp Nou, retira el suport implícit que havia donat al moviment. Hi va haver una autèntica campanya de demonització del PSC, gairebé com si fos autor de la LOAPA. Llavors, en aquesta situació, des del PSC es deuria veure la Crida d'aquell moment com a còmplice, diguem-ne, o incapaç de respondre a una campanya tan anatemitzadora del PSC com aquella, no? Com la que estava fent Convergència en aquell moment. A la manifestació també es comença a visualitzar un cert distanciament amb Convergència i Unió. Alguna pancarta que s'havia preparat amb l'eslògan de l'autodeterminació va ser obligada a retrocedir en espai per no trencar la unitat, la fràgil unitat amb la qual aquella mobilització s'havia portat a terme, una unitat que només havia quedat, diguéssim, esquerdada per l'absència del Partit dels Socialistes de Catalunya. La resta de formacions polítiques, Convergència, Esquerra Republicana, el SUC, hi eren i de manera molt, molt activa. El lema de la manifestació havia de ser que no a la LOAPA i respecte total de l'Estatut del 79. Aquest era el lema. Ficar-hi l'autodeterminació era complicar les coses. Els governs de Catalunya i del País Basc presenten recursos contra aquesta llei. I un any més tard, el Tribunal Constitucional acaba aturant la llei d'harmonització. A partir de l'estiu de 1982, i ja actuant com a moviment organitzat, la Crida a la Solidaritat engega diferents campanyes per fomentar l'ús social del català. El dibuix d'una persona corrent amb una senyera, que el valencià Joan Genovès va dissenyar uns anys enrere, es converteix en la marca que identifica el moviment. El moviment es comença a estendre per tot el Principat i els seus membres se'ls comença a conèixer com els cridaires. La major part de les comarques, o capitals de comarca, del Principat es van articular assemblees. És a dir, la Crida es va anar estructurant com una realitat territorial, la qual cosa li va donar realment molta força i molta incidència. Aviat, les reivindicacions de la Crida també traspassen fronteres. Recollint l'esperit internacionalista del Siemen, el mes d'octubre de 1982, la Crida organitza un viatge a Estrasburg amb l'objectiu d'explicar la realitat de Catalunya davant del Parlament Europeu. Serà el primer tren de les nacions. Per què no fem, organitzem un tren que vagi per les nacions sense estar de tota Europa i anem explicant quin és el nostre cas i anem adherint, ens anem adherint també a aquestes altres persones, a aquestes altres entitats que estan lluitant també per les seves nacions. Els plans, però, topen amb un obstacle. Renfe denega el permís per llogar els trens. Tot i això, sense tren i per carretera, unes 350 persones acaben arribant a Estrasburg i es manifesten davant del Parlament Comunitari a favor d'una Europa de les Nacions contraposada a l'Europa dels Estats. Una manera de promoure l'Europa de les Nacions és organitzant un gran acte de massa sota el nom de Festival de les Nacions. L'acte té com a cap de cartell el cantant grec Mikis Theodorakis, tot un símbol de la lluita democràtica que viatja acompanyat d'una coral de 100 persones. Nosaltres, efectivament, teníem la previsió que això fos un camp del Barça 2 i que suposés una altra sala endavant del procés de mobilització i de creixement de la Crida. El Barça va dir que no. Probablement perquè en aquells moments el consens amb les forces polítiques, no?, i amb els lobbies polítics del país no era el mateix que en el Som una Nació primer, que va donar naixement a la Crida. El concert finalment es trasllada a la plaça de la Monumental de Barcelona. Lluny de les 100.000 persones que van omplir el Camp Nou, aquesta vegada només es venen 8.000 entrades. Per portar Theodorakis a Catalunya, la Crida també ha hagut d'organitzar una gira de concerts arreu de l'Estat espanyol, que acaba fregant el fracàs. El cantant arriba a Barcelona amb un desgast important i a mig concert diu que si no cobra el que li deuen, deixa de cantar.
Viva Catalunya Libre! Això va generar que el públic s'enfurís més, o gran part del públic s'enfurís més, comencés a llançar monedes, s'aixequés, la gent volgués entrar a la sorra, etc, etc. I clar, realment nosaltres no havíem previst un escenari, una situació tan conflictiva, i realment va ser dur, va ser tens. L'afer Theodorakis deixa la Crida amb un deute de 24 milions de pessetes. La premsa abona el fracàs del festival i les discrepàncies internes que han aparegut dins el moviment acaben esclatant en una tumultuosa reunió extraordinària. En aquella reunió, una persona d'una institució important del país, una institució privada, cultural, va venir i va posar un xec en blanc sobre la taula. Jo penso que una sèrie de gent va veure que, com que teníem l'aigua al coll, amb diners es resolia la situació de la independència de la Crida de la Solidaritat. Ningú em va parlar a mi d'un xec. Ni que existís un xec, ni que haguéssim de fer una aportació així compartida entre tots. No, és que no teníem mitjans perquè, esclar, tampoc podíem carregar els morts els nostres socis, no? Nosaltres el que exigíem és que en el secretariat fos representatiu d'entitats. Es rebutja la proposta presentada per les 13 entitats i 12 d'aquestes abandonen l'organització malgrat que es comprometen a pagar part del deute. La Crida es veu obligada a redefinir-se. Algunes de les entitats més importants del país, properes a Convergència i Unió, ja no hi són. I un grup de gent jove es posa davant d'un moviment que genera molts dubtes i molts deutes. Es va juntar la força jove, una mica la temeritat també, perquè l'Assemblea va votar majoritàriament en contra d'aquesta solució, assumint que ens quedaven uns quants milions de pessetes de l'època de deutes. Les entitats que es queden opten per reforçar l'esperit assembleari del moviment. Es distribueix la feina en diferents comissions de treball i es designen tres portaveus, Àngel Colom, Carles Riera i Jordi Sánchez. Els 24 milions de deute del Festival de les Nacions es cobreixen aviat gràcies a la bona resposta d'una campanya d'ajuda. L'abril de 1983, el Parlament aprova la primera llei de normalització lingüística. Però un any més tard, els dirigents de la Crida consideren que el català continua discriminat a la vida pública i a les grans empreses del país. La Comissió Lingüística de la Crida pren partit i posa en marxa tot un seguit de campanyes a favor del català. Entre d'altres, activa el telèfon de la llengua, que en poques setmanes rep centenars de consultes i denúncies sobre suposats incompliments de la llei de normalització. Però és en aquesta època quan la Crida inicia una política d'accions directes no violentes que es convertiran en una marca de referència del moviment. Si hi ha una llei, s'ha de complir. Si no la compleixen, doncs, bueno, hi havia una conseqüència. Mai havíem anat a les empreses petites, mai havíem anat tampoc a particulars. Fèiem amb les grans empreses, o públiques o semipúbliques, o empreses, diguem-ne, que tenien molts recursos, que per tant el que havien no els costava res, una part dels seus recursos, doncs gastar-los en la normalització del català. Anàvem allò 30 o 40 persones i omplenàvem carros i carros i carros de menjar. Ens donaven el tiquet del pagament només en castellà. Ostres, no puc acceptar doncs, aquesta compra, perquè vostè és que no està respectant ni els mínims drets lingüístics ni la mínima normalització del català. Me n'he d'anar, ho sento molt, no puc pagar. I, esclar, deixàvem col·lapsades totes les caixes amb carros plens fins dalt de tot, amb la qual cosa, clar, provocàvem un transvals important. Cualquiera que vea esta escena se vuelve anticatalanista. Un mínim de respecte als idiomes dels altres. Penso que us agraeixo moltíssim el que esteu fent en aquest moment. Penso que el que seria normal és que ja estigués catalanitzat. Aleshores, si no està, alguna cosa s'ha de fer. El Corte Inglés, Galeries Preciados, Telefònica o Renfe es converteixen en els blancs principals de les accions de la Crida. Un dels primers grans actes de protesta es convoca mitjançant anuncis a la premsa. La data és el 20 d'abril de 1985. L'escenari, l'estació de Sants de Barcelona. Només demanem que els que estiguin aquí que ho demanin en català. No, però no li obliguen a la gent, home. No obliguem. Demanem. És una acció no violenta.
i vam ser molts més del que nosaltres mateixos pensàvem que serien. Nosaltres pensàvem que serien, no sé, unes 50 persones. Igual hi havia 200 persones allà. Evidentment, allò es va desbordar. Es va desbordar de tal manera que vam acabar baixant a les andanes, hi van haver molts trens pintats, una cridadera important, es va començar a detenir gent. L'acció de la crida a l'estació de Sants no és l'única que es du a terme contra Renfe. El juliol de 1985, l'estació de França també rep la visita dels cridaires. No tenim per què ser detinguts, per aquesta acció. Però per què vaig acompanyar jo a la comissaria? Sobretot, a remarcar molt la no violència. És a dir, una cosa és fer malbé un cartell i ja el canviareu, però violència mai, no? Encara que vingui la policia i ens estomaqui, allà no respon ningú violentament. Jo recordo els actes de la crida com actes espectaculars, no? I diria simpàtics, perquè s'exposaven ells, però no creaven cap sensació de perill, no eren actes que incitessin a cap mena de violència, directa o indirecta. Telefònica tenia totes les cabines, que només posava telèfon. Veia que era senzill de posar telèfon i telèfon. Un dia els vam dir, escolteu, si no ho feu, nosaltres us pintarem totes les cabines. I es van fer amb centenars de cabines. Però va fer la gent, espontàniament, la cabina de la plaça del poble. Aquesta espontaneïtat també es fa notar amb la campanya contra Correus, que deixa centenars de bústies de tot Catalunya pintades de blau. La crida s'erigeix com a grup de pressió amb un percentatge molt elevat d'èxit. Resulta que ara el president de la Generalitat, el govern de la Generalitat, no li fan cas. I surten 15, 20, 30, 40 xicots joves que fan allà, creen un desordre, trenquen un vidre, fan pintades, etc. I en aquests els hi fan cas, home, doncs no anem bé. Eren molt torracollons, eren molt audaços i eren immaculadament cívics, és a dir, no hi havia mai violència ni coacció en res del que feien. I això, sobretot en comparació amb els independentistes bascos, amb l'entorn d'ETA o de la Kale Borroka i tal, doncs la veritat és que, clar, eren molt més difícils de deslegitimar, no? Havíem de mirar d'evitar que la cria evolucionés cap a situacions de confrontació molt forta, no? I no cal dir que havíem d'evitar una cosa, i és que hi haguessin sectors de la crida que aleshores de la crida passessin el que podríem dir la lluita armada, terra lliure, etc. No? En relació si en algun moment es va plantejar algun projecte comú entre la crida i terra lliure, la resposta clarament és no. Vull dir, no hi havia cap mena de contacte orgànic i per tant doncs, ells actuaven segons la creien que havien d'actuar, i nosaltres actuàvem segons creien que havien d'actuar. La defensa de la llengua no és l'únic cavall de batalla de la crida a la solidaritat. A partir de 1984, la Comissió Ecològica del Moviment enceta la que serà una altra acció de referència, les campanyes populars de reforestació i prevenció d'incendis. La conseqüència dels grans incendis que va haver-hi a Montserrat i que van colpir fortament tota la població i també la consciència nacional, doncs va ser plantejar un primer repoblament amb arbres autòctons a Montserrat, al qual li va seguir un altre a Can Ruti, a Badalona, i un plantejament molt més ampli en el qual es volien fer actuacions de repoblació a totes les comarques catalanes. En una vessant més social, la crida engega el desembre de 1984 una de les primeres grans campanyes de cooperació fetes a Catalunya. Els passadissos de la Universitat de Barcelona i altres parts del Principat comencen a arribar-hi aliments, oli i màquines de cosir per enviar a Etiòpia i Eritrea, que estaven en guerra.
quan la Crida comença a fer campanyes d'un abast així més internacional, jo crec que tots ho veiem una mica com un reflex del que ells intenten, de la imatge que ells intenten donar del nacionalisme o de l'independentisme. És a dir, el d'un moviment que té com a prioritat l'assoliment d'unes llibertats nacionals, bla, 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 però no es considera aïllat en el món i no és aliè als problemes que tenen altres col·lectius a la resta del món. La campanya d'ajut a Etiòpia i Eritrea recull en 4 dies 165 tones de menjar, 40.000 litres d'oli i 15 milions de pessetes. L'èxit de la campanya és tan important que mesos més tard la tornen a repetir i es converteix en el tret de sortida d'altres campanyes que vindran més endavant, com ara les d'ajuda a Nicaragua o al poble palestí. Pel que fa a l'àmbit més internacional, el juny de 1984, la Crida torna a engegar un nou tren de les nacions, altra vegada sense tren. Aquest cop, l'aventura els durà fins a la seu de l'ONU a Ginebra. De mica en mica, l'experiència europea acosta els dirigents de la Crida a altres moviments nacionals i estableixen lligams amb representants de Còrsega, de Sardenya, d'Irlanda o del País Basc. Aquesta xarxa de relacions es fa encara més forta a partir de 1985, quan la Crida i el Siemens engeguen la Conferència de Nacions d'Estat de l'Europa Occidental, la CONSEU, un fòrum de debat de diferents organitzacions polítiques i culturals que s'anirà convocant fins a l'actualitat. Al setembre de 1985, després de l'èxit de les accions contra Renfe, Telefònica i Correus, l'objectiu següent queda fixat. La protesta ha de significar un salt qualitatiu en les accions directes no violentes i centenars de voluntaris se sumen a la iniciativa. Però els preparatius topen amb un fet inesperat. Al principi, la veritat, pensàvem que era una broma, que era un company, perquè si ali, ei, va, deixa de fer el burro. Però clar, va veure que no era un company quan li va treure una pistola i li va posar per sota el nas. I ens va dir, vinc a Matausa. L'agost de 1985, la Crida és objectiu d'un artefacte explosiu que provoca danys importants a una part del local del moviment. Al local hi ha membres de la Crida, com ara la Carme Mollón i el seu company Josep, a qui obliguen a pujar al terrat de l'edifici abans de l'explosió. Cap persona resulta ferida, però el local queda destrossat. Unes setmanes més tard, el grup armat d'extrema dreta, Milícia Catalana, en reivindica l'autoria. I en Josep va trucar a la policia per dir que ens havia passat això. La sorpresa va ser que quan va trucar i el dir que ens havien posat una bomba, ja no li van preguntar ni on ni l'adreça. Ja directament li van dir, ahora venimos. És obvi que el poder, el sistema, utilitza tots els mitjans al seu abast quan vol desgastar el seu adversari, tots. Els democràtics i els no democràtics. I sabem que sovint l'extrema dreta, els feixistes, són un instrument que el sistema, que el poder regula per tal de que també desenvolupi la seva feina de desgast dels adversaris. L'explosió local de la Crida ha estat un gran ensurt, però el moviment de seguida reprèn l'activitat i continua enllestint els preparatius per a la propera acció. L'objectiu és ara l'aeroport del Prat. La idea era simplement no pintar res, simplement fer la construcció d'avions de paper, molt popular, entitats, casals, etc., ens ajudaven. Es van realitzar 5.000 avions de paper, amb un segell a les ales que deia en català, i la idea era doncs, la gent entrar allà com si fossin turistes, amb maletes, disfressats, amb barrets de palla, i a l'hora en punt, quan sonés el xiulet, doncs tothom llençar els avions de paper, no? El 6 de setembre de 1985, 5.000 avions de paper volen pels aires del Prat, amb un missatge que reclama més presència del català a l'aeroport. La policia respon amb contundència i deté 22 persones. La ràbia en què la policia ens agafava de les mans els avionets de paper era una cosa que només en un context de l'any 80 i pocs doncs es pot entendre, no? Perquè si no realment no té cap sentit. No? Nosaltres hi vam anar-hi entre nens de la família que vam portar. I ens van detenir i ens van detenir els nens i bueno, va ser un drama allò. I semblava una acció que no tenia... Clar, perquè anàvem a tirar avions al paper. L'acció era anar a tirar avions al paper i portàvem milers d'avions.
L'actuació de la policia a l'aeroport és de les més contundents contra els membres de la Crida, que comencen a freqüentar les comissaries. Sembla que em van arribar a detenir més de 10 vegades amb accions de la Crida. Em va detenir un cop. Probablement 5 o 6. No els judicis. No ho sé, anar cap a les 15 o 20. I en molts casos, doncs, ells sentien molta impotència i molta ràbia de veure que quatre crios venien i muntaven els saraus que muntaven i no sabien com respondre, no? Perquè la seva formació i la seva mentalitat sempre havia sigut molt violenta, no? En la majoria de casos, les detencions comporten passar unes hores a comissaria, retinguts, sotmesos a interrogatoris i quedar fitxats, però gairebé mai acaben amb penes de presó. La policia aviat bateja els activistes del moviment com els lingüísticos. La política que se seguia era de no exagerar tampoc, en cap sentit. Que no exagerar en una activitat de repressió més enllà del que sigui el pur manteniment de l'ordre públic més elemental. Cada vegada que hi havia un judici parlàvem en català, no podíem parlar en català, ens deien que fèiem desacato. Cada causa que tenies transformava en dues o tres causes més. Vàries vegades vam cantar els segadors dintre de la sala, clar, això d'entrada ja t'ocasionava que t'obrissin un altre expedient per haver-te atrevit a cantar els segadors dintre de la sala. Això va passar vàries vegades, clar, això és entrar en un problema i sortir en tres. El març de 1986, Espanya vota en referèndum la seva permanència a l'OTAN. La Crida a la Solidaritat fa campanya activa pel no. La comissió antimilitarista del moviment enceta mesos abans una intensa activitat en contra de l'Aliança Atlàntica, com ara una concentració davant d'una base americana a l'Estartit. En una altra de les accions, alguns membres aconsegueixen fer-se passar per periodistes i es colen a l'Hotel Ritz en un acte oficial presidit pel president del govern espanyol, Felipe González, a qui llegeixen un manifest antimilitarista. Però l'acció més recordada de la comissió antimilitarista de la Crida té molt a veure amb aquest vaixell. Es diu Capodanno i és un creuer de guerra nord-americà amarrat al port de Barcelona. La sisena flota dels Estats Units ha estat l'objectiu d'una acció de la Crida a la Solidaritat. Un grup de joves ha llançat pintura rosa contra un dels laterals del buc de la fragata i amb un esprai ha pintat la paraula fora. En veure l'acció, els mariners de guàrdia han tret les pistoles de les cartutxeres, però en cap moment no les han utilitzat. La fotografia dels marines empunyant les armes dona la volta al món i apareix destacada a la principal premsa internacional. És un nou èxit propagandístic de la Crida. La Crida va saber, d'alguna manera, utilitzar els mecanismes de penetració als mitjans. Eren molt corcons, en el bon sentit, vull dir, eren de convocatòria setmanal, sempre estaven fent alguna cosa o altra, i si no, convocant-nos per anunciar-nos el que farien o per valorar el que acabaven de fer. Però a la tardor de 1986, una inesperada notícia sacseja altra vegada el moviment. La feina que estava fent i havia fet fins aleshores la Crida necessitava una traducció política. Sabíem, perquè ell ens ho havia manifestat, que se sentia incòmode dintre de la Crida, que els debats i controvèrsies i discrepàncies que havíem tingut darrerament feien sentir-se disconforme, però de cap manera ens havia manifestat, si més no a mi, que tingués intenció de marxar, o com hem de fer-ho tan a curt termini d'una manera tan dràstica. L'octubre de 1986, Àngel Colom fa pública la seva sortida de la Crida i unes setmanes més tard s'incorpora a Esquerra Republicana de Catalunya. Rere seu el seguiran un centenar de membres de la Crida. Jo pretenia que fos tothom de la Crida, però vaig entendre que una part de gent, en Jordi Sánchez, per exemple, o Carles Riera o altres, van dir que no, que la Crida encara podia fer moltes coses. No ens vam sentir gens ben tractats el dia en què en una reunió de la Permanent, tot just a l'hora de començar, vam llegir als mitjans de comunicació que ell no assistiria a aquella reunió i que havia decidit marxar. La Crida, sense l'aportació de l'Àngel, no hauria estat possible. Jo crec que això és indiscutible, però és evident que un cop ell la va crear, la va impulsar i li va donar una part molt important del que avui recorda, es va poder
expressar que també hi va haver una crida sense l'Àngel, i de fet bona part de les actuacions que també recorden de la crida ja són en una època on l'Àngel no hi era, no? La marxa d'Àngel Colom i d'altres membres de la crida esdevé un nou contratemps dins del moviment, però els que es queden continuen convençuts de tirar endavant. Carles Riera i Jordi Sánchez es mantenen com a principals cares visibles de la crida, que ara també s'estén a les Balears i al País Valencià. Jo crec que una funció molt important que va fer la crida a Mallorca era fer arribar aquí les campanyes nacionals, les campanyes que estaven fent. La crida arrenca amb força a Mallorca i durant els primers mesos aconsegueix unes 200 adhesions de particulars, a més de la complicitat, entre d'altres, de l'Obra Cultural Balear i el Partit Socialista de Mallorca. Sempre intentàvem mimetitzar o imitar el que vèiem que mos venia d'allà. No? I fins que no mos n'avàrem adonar que això era... que teníem aquí un context molt diferent i que, per tant, havíem de començar des d'una mica més avall, vàrem passar un temps i aquest temps va fer que moltíssima gent s'anés retirant. La crida a València va ser més feble que la crida de Mallorca, probablement, i entre d'altres coses s'explica perquè a València hem tingut i seguim tenint una presència molt forta d'una institució que en gran mesura feia aquelles coses que aquí en el Principat feia la crida, que era l'acció cultural del País Valencià. Com el gallec, com el català, han tingut una particularitat molt curiosa, no? Mentre s'han governat, no només han governat, és a dir, han tingut el domini institucional, també han tingut el domini del carrer mitjançant aquests petits escamots, més o menys organitzats, més o menys violents, més o menys actius, que dels quals la crida doncs, forma part destacada. Nosaltres movíem en un ambient, diguem-ne, d'una certa radicalitat que habitualment creia que la crida era un moviment una mica tou, amb una relació amb el govern de la Generalitat, diguem-ne, prou bona, i el veiem una mica com un instrument d'agitació, però no massa desvinculat de la política que feia el mateix govern. La crida va actuar sempre pel seu compte, i alguna vegada a vegades feia nosa, perquè de vegades feia actuacions que no convenien i que... Ara, la veritat és que moltes vegades feia actuacions pel seu compte que feien notar a la gent que hi ha coses que s'havien de fer d'una manera diferent, no? Però no, nosaltres no vam estar mai darrere de la crida. Aprofitant que hi havia una assemblea de la pròpia organització, doncs vam sol·licitar l'ingrés. Vam entrar l'endemà de l'atemptat d'Hipercor a la crida. L'atemptat d'ETA al centre comercial Hipercor de Barcelona cau com un veritable gerro d'aigua freda sobre els diferents moviments independentistes de Catalunya. I especialment sobre la crida, que tot just unes setmanes abans havia fet campanya activa pel candidat d'Herri Batasuna al Parlament Europeu, Txema Montero. El Txema Montero ens va trucar desconsolat, realment demanant-nos disculpes, demanant-nos perdó, no perquè ell hi hagués participat naturalment ni estigués d'acord, ella va manifestar públicament que estava absolutament en contra d'això, però en nom del seu poble demanant-nos disculpes. Uns mesos després, Txema Montero serà un dels europarlamentaris més actius en defensar la proposta per reconèixer el català a Europa. Gràcies a una campanya iniciada per la crida l'any 1987, s'obtenen 100.000 signatures a favor de l'oficialitat del català a Europa.
La mobilització també dona lloc a un nou tren de les nacions, que reuneix més de 6.000 persones al centre d'Estrasburg. El desembre de 1990, el Parlament Europeu acaba considerant el català com una llengua d'ús, però no pas de treball, dins la Unió Europea. Però de mica en mica, la Crida opta per passar de les grans manifestacions populars a accions més espectaculars per atraure l'atenció dels mitjans de comunicació. Ens vam fer passar per una escola que abans de la visita amb els escolars volia fer una visita prèvia per a formar el professorat en la matèria i que el professorat estigués preparat després per acompanyar els alumnes en la visita a la central. Vam aconseguir doncs, que ens identifiquessin com un grup de mestres d'una escola. I de l'equip de 12 mestres hi anaven 4 periodistes i la resta activistes. Clar, ens va acompanyar i en el moment d'arribar al cor del redactor vam dir, bueno, no som mestres, som de la Crida i ens vam encadenar dintre del redactor. Avui m'estic posant de 21 botó. I sabeu per què? Doncs perquè és un dia molt, molt especial. Vaig al Palau de la Generalitat. Eh? On de que haver guardat la meva invitació? La tinc aquí. És una invitació personal per a l'acte de la commemoració del mil·lenari de Catalunya. No m'ho penso perdre per res del món. Fins i tot hi vindran els reis. No hi puc faltar. L'abril de 1988, Catalunya celebra el seu mil·lenari. El govern de la Generalitat fa president d'honor de la festa al rei Joan Carles I. 4 dies abans, una acció de la Crida havia omplert les portades dels diferents diaris del país. Van fer lo habitual, no? Que és vestir bé, anar amb maletí, demanar entrar al palau i colar-nos per unes escales velles, una porta que no va necessitar més que una empenta per obrir-la, literal, i et trobes dalt d'un terrat. Quan vam tenir la bandera vam dir, i ara què fem amb la bandera? Perquè, evidentment, la bandera, tota bandera, poc o molt, encara que no sigui més que un tros de roba, representa uns sentiments, unes identitats, i encara que fos aquells sentiments o aquelles identitats que nosaltres combatíem, doncs ens mereixien un cert respecte. Per tant, què podem fer? Doncs la portem i li demanem al president Pujol que quan vingui el monarca li doni perquè se l'emporti com un gest simbòlic, no? El 14 de maig de 1988, només 3 setmanes després del robatori de la bandera, el diari El País publica la notícia que la Crida es beneficia indirectament de subvencions públiques. L'ombra de la sospita cau damunt del moviment. La ETA s'està introduint a Catalunya, hi ha un setge més fort sobre les persones que realment lideren el moviment independentista a Catalunya, entre ells alguns líders de la Crida, per veure si hi ha connexions. No n'hi va haver, mai hi va haver cap connexió. Però amb la investigació que es va fer, apareixien unes comptes corrents a on arribaven uns diners. Jo me'n vaig enterar d'això. I va ser el fil que hi vaig estirar per conèixer el tema de les subvencions a la Crida. L'article explica que la Crida es beneficia de subvencions que la Generalitat ha donat a altres entitats. Concretament, destapa el cas de l'Associació Catalana de Vexil·lologia, dedicada a l'estudi de les banderes, i que ha rebut diners per crear un lloc de treball. Vaig fer una llista de gent de la Crida que apareixia als mitjans de comunicació, amb els actes, amb els mítings. Quan vaig tindre la llista del màxim número possible de cridaires, vaig veure quantes d'aquelles persones estaven cotitzant a la Seguretat Social. Quan vaig veure les empreses amb les que cotitzaven, vaig descobrir de seguida quines eren les empreses que rebien subvencions de la Generalitat per contractar gent jove. No hi havia res d'irregular, aparentment. La irregularitat arribava quan algunes d'aquestes associacions, com per exemple l'Associació de Vexil·lologia, contractava en Jordi Sánchez sense que els membres de la directiva de l'associació ho sapiguessin. La Crida no va ser finançada per cap partit polític ni per cap institució de govern. Sí que és veritat que nosaltres buscàvem recursos on fos i que, per tant, intentàvem accedir a subvencions
No necessàriament com a crida, perquè una altra cosa que no se sap és que, o no se sap, o no es té a vegades prou present, és que la crida mai va tenir personalitat jurídica. Hi havia moltes associacions cíviques i culturals del país que rebien subvencions per les seves activitats i per les seves estructures organitzatives. Moltes d'aquestes entitats, sòcies de la crida, donaven suport a la crida. L'escàndol de les subvencions es converteix en un dels temes de debat en plena campanya per a les eleccions al Parlament l'any 1988. Hem assistit durant aquests darrers dies a l'espectacle de com es podia subvencionar l'estudi teòric i pràctic de les banderes. L'estudi teòric a través de subvencions a una associació catalana de vexil·lologia i també l'estudi pràctic, perquè aquests diners han anat a parar a l'organització del robatori de la bandera, suposo que per emportar-se-la a casa i estudiar-la pràcticament durant 24 o 48 hores. No? Amb el temps he arribat a la conclusió que aquella campanya que es va produir a la primavera del 88 no tenia com a destí fer mal a la crida. Tenia com a destí fer mal al govern, a Convergència i Unió. Mai es va considerar un delicte, però sí que la informació que es va publicar al País va deixar al descobert una de les línies de finançament de la crida, que no era gaire ortodoxa, perquè, entre altres coses, el president de la Generalitat no en sabia res i molts alts càrrecs del govern tampoc en sabien res. Diríem que les subvencions varen deixar al descobert la intel·ligència que tenien els cridaires a l'hora de crear el que era la crida. L'afer de les subvencions comporta un nou desgast per a la imatge pública de la crida. A més, Esquerra Republicana de Catalunya ja ha assumit plenament l'ideari independentista i la competència en la plana ideològica li està prenent simpatitzants. També, dins la crida, es torna a reobrir l'enèsim debat sobre quin ha de ser el paper polític del moviment. Les diferències d'opinions acaben comportant la sortida d'un altre dels portaveus del moviment, Carles Riera. En general, jo crec que la major part de la direcció de la crida ens agafa la pressa política. Per què dic la pressa política? Perquè considerem massa aviat que el moviment estrictament social que som es desgasta i posem un excessiu èmfasi en que l'alternativa és una major politització del moviment. La sortida de Carles Riera deixa Jordi Sánchez com a principal cap visible de la crida a la solidaritat. Amb el suport dels membres que continuen en el moviment o dels que s'han incorporat en els darrers anys, centren els seus esforços en un nou objectiu, els Jocs Olímpics de Barcelona. La crida, juntament amb altres grups i entitats, engeguen la campanya Freedom for Catalonia, amb la voluntat de donar a conèixer Catalunya al món i reclamar la presència dels seus signes d'identitat durant els Jocs Olímpics. L'eslògan Freedom for Catalonia comença a aparèixer a tot arreu, com l'arribada de la flama olímpica a Empúries, i aconsegueix un ressò important tant a Catalunya com a l'estranger. Jo crec que era la principal preocupació dels organitzadors dels Jocs. Era que s'anés de les mans el tema simbòlic i el tema de la reivindicació de la catalanitat. Vull dir, hi havia terror a que passés alguna cosa a la cerimònia inaugural. Podien muntar una manifestació, podien anar al camp amb unes estelades, o podien fer el que volgués. Amb el Freedom for Catalonia, això ningú era aquí per oposar-se a això. El fumut no era això. El fumut era que interferissin en les cerimònies, no? El ressò de la campanya del Freedom for Catalonia obliga els màxims responsables dels Jocs Olímpics a dialogar. Els dirigents de la crida es converteixen en uns interlocutors més de les reunions. Va ser converses bastant serioses de fins on portaven els nivells de protesta i fins on es portaven els nivells de control per arribar a una situació bastant equilibrada, que és la que en els Jocs, al final,
va funcionar. Jo crec que afortunadament es va trobar un punt d'equilibri on tothom va prendre consciència que pel propi projecció de país era bo que aquell esdeveniment sortís com va sortir i que a la vegada el reconeixement d'una llengua i d'un país i d'una bandera i d'unes senyals d'identitat tenia una presència digna. Després dels Jocs Olímpics de Barcelona, la Crida, conscient que el seu espai és cada cop més limitat, es prepara per dur a terme l'acció més complicada. La Crida havia significat molt en el país com perquè acabés diluïda amb una marca en la que va perdent referència, no? I queden allà quatre persones, testimonials, resistencialistes, que van fent. No volíem una Crida apagada. Enteníem que això corresponia a una etapa del debat cultural a Catalunya i de les lluites en defensa de la llengua i la cultura catalanes, però que segurament ja no tenia sentit mantenir aquestes mateixes estructures. No teníem les mateixes possibilitats de continuar-nos-hi dedicant perquè professionalment, perquè els contextos de cadascú també eren diferents i que el que no podíem fer era deixar morir un procés, diguem-ne, per inanició. Vàrem entendre, no sé si de manera encertada o no, que probablement el temps de la Crida, com a mínim, que havíem construït podia estar arribant a la seva fi. La Crida a la solidaritat en defensa de la llengua, la cultura i la nació catalanes s'autodissol el 29 de juny de 1993, en el mateix escenari que la va veure néixer, al Paraninf de la Universitat de Barcelona. Com ja havia passat 12 anys enrere, la sala es torna a quedar petita. Però abans de marxar, la Crida torna a demostrar la seva capacitat de mobilització, organitzant un festival de música al Palau Sant Jordi en solidaritat amb el poble de Bòsnia. 10.000 persones assisteixen a l'últim acte d'un moviment que no va deixar ningú indiferent. Jo no sé si tenen raó quan pensen que no són necessaris. En tot cas, felicitar-los per l'encert d'anar-se'n així, amb un acte com avui. La cançó es diu Viatge a Ítaca. Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg. És un moviment que fa avançar, que cal anar més enllà, que cal traspassar, transgredir, desbordar. Jo penso que la Crida d'aquella dècada va ser clau. Clau, torno a dir, en resum, per pujar al llistó nacional de Catalunya. Penso que si la Crida no s'hagués creat de la manera que es va crear, s'hagués creat d'una altra manera, perquè hi havia un espai sociològic per això. Jo crec que té molta importància perquè instal·lo en el poder a una classe social i política que és la que domina des d'entonces en Catalunya, sin solución de alternancia posible. Bé, jo compararia una mica fent unes variacions el que va ser l'Assemblea de Catalunya. Va sacsejar, va mobilitzar, va sensibilitzar, i això va ser útil, no? Va ser un revulsiu en un moment determinat que va tenir un cert èxit. Segur que la Crida ha contribuït, com passa sempre amb aquests moviments, a generar quadres polítics, socials, cívics. Van servir per defensar de veritat els drets nacionals de Catalunya. I hi ha gent, hi ha polítics que han viscut de renta a partir d'aquí. Crec que la Crida va ajudar moltíssim a que molta gent que en aquell moment tothom estava interessat en la política, però la construcció de Catalunya. En aquell moment la Crida va marcar aquesta dimensió internacional i crec que és molt important pel nostre país. Ha demostrat que país, llengua, ecologia, consciència social, pau, solidaritat internacional van lligades? No recordo qui ho va dir, però va dir si la Crida no hagués existit s'hauria d'haver inventat. I vagis a ciutats per prendre dels que saben.